L'Auditori de Vandellòs acollirà el proper 4 de març a les 7 de la tarda la presentació de la iniciativa Xarxa de Calor de Proximitat de la Diputació de Tarragona, que contempla la instal·lació de calderes i xarxes de calor en edificis municipals per produir energia tèrmica a partir de la biomassa, és a dir, amb estelles de fusta procedents dels boscos. Al municipi de Vandellòs, l'Hospital de l'Infant s'instal·larà una caldera de biomassa a Vandellòs per escalfar l'edifici de l'Ajuntament i l'edifici que inclou el centre de dia, el consultori mèdic i el casal d'avis de Vandellòs. En l'acte, obert a tota la població, es donaran detalls del projecte que a Vandellòs l'Hospitalet de l'Infant contempla una inversió de més de 119.000 euros i que entrarà en funcionament l'hivern de 2020. El projecte Xarxa de Calor de Proximitat de la Diputació de Tarragona pretén crear un model propi de referència d'instal·lacions de xarxes de calor municipals alimentades amb biomassa forestal de qualitat, un sistema més econòmic, sostenible i respectuós amb el medi ambient. El projecte es va presentar públicament el 15 de gener amb la signatura del conveni entre la Diputació de Tarragona i els primers 9 ajuntaments que es beneficiaran d'aquest sistema d'abastament energètic, que són Gandesa, Alcover, el Montmell, Horta de Sant Joan, la Fatarella, la Sénia, Rasquera, Tivissa i Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant.